Benvinguts al canal un dia més. Avui us vinc a portar un vídeo que feia temps que tenia ganes de fer. De fet, està inspirat en uns vídeos que feien la Laura i el Kevin de mangas i 3 vinyetes. Passa que crec que en el meu cas no hi haurà tantes possibilitats que les coses arribin com en els seus. El cas és que ells van començar a fer uns vídeos a YouTube que eren 3 mangas que els agradaria que arribessin i això és el que vinc a fer jo avui aquí. Són 3 mangas que realment tinc moltíssimes ganes que arribin, però no sé si és més en plan algo que jo tinc moltes ganes que passi i que no sé si passarà, rotllo un 99% fe, 1% probabilitat, però us vinc a parlar d'ell. Només hi ha un del que us hagi parlat, que de fet li vaig dedicar un vídeo curt que us deixaré l'enllaç a la descripció, i a més vaig parlar d'ell a la presentació que vaig fer amb l'Eloi sobre BL i Yuri, que està penjada a YouTube i us la deixaré per aquí sobre perquè hi pugueu accedir si us queda l'atenció. No crec que quedi un vídeo massa llarg perquè en realitat us vull parlar només de 3 títols i bàsicament us parlaré una mica de la sinopsis, de per què m'agradaria que arribessin. Tot i que clar, com us podeu imaginar, amb el meu gust excepcional tots són meravellosos i hauríem d'acabar aquí. I ara que crec que ja us he deixat el hype ben amunt, anem a parlar d'aquests mangas a veure què us semblen. Com el vídeo d'avui serà bastant curtet, aprofito per dir-vos allò de que si us està agradant el vídeo li dongueu el like, si no esteu subscrits us subscriviu i us activeu la campaneta per no perdre-us cap dels vídeos que aniré fent. El primer, com no podia ser d'una altra manera, és Kimi to Nara Koyo Shitemi Temo, de Kubota Maru, un dels meus BLs preferits ara mateix. Que la traducció al català seria Podria intentar enamorar-me de tu. De fet, aquesta és l'única de les 3 obres de les que us parlaré que està publicada en anglès i la publica Yen Press sota el nom If It's With You, I Might Try Falling in Love. I el volum 1 segur que està publicat i el 2 no sé si està publicat ja o estarà a puntet d'arribar. A mi les portades d'aquest manga em semblen precioses, us deixaré les altres per aquí davant també, però és que, espera, li vaig a treure la faixa perquè ho pugueu veure. O sigui, digueu-me que això no és bonic. És que em sembla preciosa. Jo sé que hi ha molta gent que aquest dibuix no li sembla especialment bonic. A mi, sincerament, m'agrada molt, però és que los amo. És que no, com algú pot dir que no? Uf, que cosita la Mane. Bueno, anem al que anem. Primer us explico de què va una mica, no? En aquest manga tenim a la Mane, que és un noi que diu que està completa i absolutament desenganyat de l'amor perquè en realitat el que li va passar és que es va declarar a un amic seu i aquest amic seu s'ho va prendre com a cachondeo, ell va haver de fer veure que en realitat era una broma i des d'aleshores s'escuda amb el sentit de l'humor per fer-ho servir bàsicament com a barrera emocional. Aleshores s'ha enviat a Enoshima a casa de la seva àvia i quan arriba a Enoshima, gràcies a un meravellós gat que cau del cel, coneixerà el Ryuji. Que literalment quan veu el Ryuji diu ui, aquest és el meu tipus. Total, que la Mane no oculta en cap moment que és homosexual i el Ryuji, com és un tros de pa, tampoc fuig d'ell en saber-ho, al contrari, segueix amb l'amistat normal i corrent. El cas és que, com us podeu imaginar, la presència del Ryuji posarà a la Mane i la seva radical promesa de no tornar-se a enamorar mai més de ningú contra les cordes. Moment fangirl total perquè, com podeu veure, està signat aquest exemplar i jo, que estic enamorada d'aquesta obra, realment tinc moltíssimes ganes de que arribi perquè em sembla boníssima. Jo estic completa i absolutament encantada de tenir un exemplar firmat per l'autora. Aquesta sèrie True Life Action, que la veritat és que m'agrada moltíssim, jo ja me l'he vist com 2 o 3 vegades i és que són només 5 capítols de 25 minuts. L'obra seran només 6 volums i és que el passat 5 de setembre va sortir el que serà l'últim volum d'aquesta sèrie. Aquesta és la segona obra de la que us vull parlar, que en japonès es diu Sanbyoshi no Musume i ells mateixos li han posat el títol en anglès de The Girl in Walls. És un manga de Melome Machida, però és que us he d'ensenyar una cosa d'aquest manga. Mireu això. Sí, és vermell i negre. Potser us sorprendrà, però totes les obres de les que us parlaré avui són Slice of Life perquè és el meu gènere preferit, jo crec. I bàsicament aquest manga ens parlarà de la vida de 3 germanes. 3 germanes a les que el seu pare les va abandonar per anar-se a viatjar pel món i la mare de les quals, tristament, va morir. Aquí tenim a la Sumi, que és la germana gran i és fàcilment influenciable. La germana del mig és la Tora, que és lliure i despreocupada. I finalment tenim a la Fuji, que és la germana petita i és una noia molt estudiant però plena de misteris. El que farem amb aquest manga és viure el seu dia a dia i veure com és la relació que tenen elles 3. Aquesta obra actualment té 3 volums i està oberta. I hi ha una frase de la sinopsi en japonès que m'ha agradat moltíssim que descriu el per què vindria a ser aquest el títol. I la frase és: com un vals, el nostre dia a dia és lleuger, fort, feliç i entranyable. Jo la veritat és que m'encantaria que algú li donés una oportunitat a aquest manga. Té un estil de dibuix que és bastant diferent al que estem acostumats al manga i jo és que la veritat és que jo estic enamorada d'elles. És que mireu que xulo, tio. Doncs això, que tinc moltes ganes de que arribi, que tant de bo s'animés alguna editorial a publicar-lo, però ho veig complicadíssim. I finalment, aquesta meravella és que admireu la portada. Espera, que li trec la faixa. Admireu aquesta portada. Digueu-me que no és meravellós això abans de que us comenci a parlar d'això.
Digueu-me que no us sembla meravellós aquest estil de dibuix retro, els colors, les vibes Rumiko Takahashi. Digueu-me que no us sembla meravellós ja abans de que us digui res. Això és una sèrie super curteta, que són només 2 volums, també és un slice of life, i això en japonès es diu Ayashi ne watashi no Toto Gyomei-kun, que la traducció al català vindria a ser algo com Quin misteri el meu germà Gyomei. I és una obra de Rukomi Waruo. El dibuix d'això em sembla espectacular. És que... és que lo amo. És que... No. Això tinc unes ganes de que arribi. Aquest manga l'ha publicat Square Enix, però és una d'aquelles obres que es va fer viral a Twitter. De fet, l'autor té més de 130.000 seguidors. Això és un slice of life, també, com tota la resta, però, a més, és una comèdia, cosa que el fa encara millor. Ell és la Katsuki, que és el germà petit de la Yukina. I, tot i que té aquesta imatge de malote i tothom el malinterpreta, en realitat és un trosset de pa que és, a més, super beloved brother amb la seva germana. És que, mireu, aquesta noia amb aquesta cara de preocupació està dient algun plan. Fa pinta de que l'agafaria, li trauria suc i la vendria. Pobret meu. En resum, que el que farem en aquest manga serà una mica viure el dia a dia d'aquesta parella de germans tan diferents, i precisament el contrast que hi ha entre els dos germans és el que li dona com aquest toc extra a aquesta obra. I és que això és una comèdia hiperesbojarrada. I per sintetitzar-ho al màxim, us podria dir que aquesta obra és un manga d'històries curtes, perquè, com es publicava a Twitter, al final vas amb les 4 fotos que et deixa pujar a Twitter, d'humor complet i absolutament absurd i amb un dibuix espectacular. Bueno, espectacular per mi. A mi, sincerament, aquest tipus de dibuix m'agrada moltíssim. I ja estaria amb aquest seria el vídeo d'avui, que espero que us hagi agradat. Deixeu-me comentaris si voleu que us faci més vídeos d'aquests parlant-vos d'obres que m'agradaria que arribessin, o obres que no cregui mai que arribaran, però que jo tinc moltes ganes de que arribin. Comenteu-me vosaltres també si hi ha alguna obra que teniu moltes ganes de que arribi i no enteneu per què no està publicada aquí. Així farem una comunitat molt dolça i tendra a la que tots ens podrem recolzar els uns als altres amb les nostres desgràcies de mangas que no estan publicats aquí. I ara ja sí que, com m'estic acomiadant, de nou dir-vos que si us ha agradat el vídeo li dongueu al like, us subscriviu si no esteu subscrits i li dongueu a la campaneta per no perdre-us cap dels vídeos que faré. Recordar-vos que tinc totes les xarxes socials que existeixen i que trobareu els enllaços a la descripció del vídeo. I res, i que moltíssimes gràcies per haver vist aquest vídeo fins al final, que no sabeu com d'agraïda estic que us veieu les meves xapes de històries vàries i que ens veiem en el proper vídeo. Adeu!